És un llibre que es diu La ciutat i la ciutat, d'un autor... A més, avui he estat mirant una mica la biografia de l'autor, que l'autor és un autor anglès, que el tio és un crac, perquè pone que és novel·lista de ciència-ficció, de fantasia, de còmics, crític literari, assagista, activista polític i professor. Toma. El hombre lo tiene todo, ¿eh? Sí, sí, és complet el tio. Piercings, també, que quan ho veus pel món ho coneixes. Doncs què tal? Com us ha semblat? A mi m'ha agradat, és dels... A veure, és dels Mieville, que jo no sé si és que el Ferran no ens ho ha deixat molt bé amb la traducció, però és dels Mieville que són accessibles. Perquè jo havia llegit d'ell abans el de Perdido Street Station. Sí. Que no sé si vaig arribar a acabar, però de l'altre recordo molt la sensació de... Vale, m'està agradant la prosa, amb molts personatges, molt guai, molt fascinant, moltes idees, però anem a per algun lloc. I aquest, en canvi... I després les altres coses que havia llegit a Mieville eren directament a juvenils, perquè amb els juvenils es controla una mica més amb aquest aspecte. Trava més les trames i tal. Sí. I aquest m'ha agradat perquè sense ser juvenil, el fet d'agafar la novel·la de detectius i el fet de tenir una idea molt bèstia però quedar-se dintre d'aquesta idea i no començar a disparar en totes les direccions, trobo que fa que l'element fantàstic es desenvolupi molt bé i cali molt i que, a més, com a lector estiguis dintre de la trama i reconeguis una trama i reconeguis i vagis descobrint el món i tal sense el desconcert que a vegades he tingut amb altres obres de Mieville. Bueno, doncs bones, de nou. Bueno, doncs mira, jo porto el grup aquest any i després tenim a l'Anna i a la Marina que estan des del principi amb el grup i el Jordi que s'ha afegit avui, és més novell el Jordi i bueno, doncs ara estàvem primer, normalment faig com la primera ronda de veure què tal, què ens ha agradat del llibre. Bueno, en el cas del Jordi no l'he llegit, però bueno, està també d'oient per aprendre també una miqueta i veure què i donar la seva opinió també. Vale? Pues, Anna, estaves tu... Ah, no, sí. Estaves tu, oi, Anna? Ha quedat molt maca i no me'n recordo de què dir. T'havia quedat perfecte. No, el que deies que en comparació amb altres del Mieville, potser o per la traducció que comentaves, que potser t'havia semblat més accessible. Sí, perquè potser dels que jo havia mirat d'adults és el que té la trama més... A agafar la novel·la de detectius és el que té una trama més travada i un espai i un entorn més, digue-li, limitat i que llavors la idea aquesta que em passava amb el meu, que t'està tirant idees però no saps on porta, aquí tenia un lloc on anar. Molt bé. Marina? Jo no n'havia llegit cap del Mieville, o sigui que no puc comentar això. O sigui, a mi sí que penso que té la típica trama clàssica del gènere negre en el sentit, doncs, això, apareix un cadàver, hi ha la investigació, en fi, s'acaba resolent el cas, però, evidentment, amb un rerefons, sobretot aquesta mena de context, ubicació estranys, I la veritat és que a mi el que m'ha passat és que m'ha agradat el llibre, però no sé si és que sóc jo que no ho he acabat d'entendre o és buscat. Estava tota l'estona pensant, però a veure un moment, o sigui, realment hi ha una separació física d'alguna manera o no? O sigui, quan parlen d'interlineat és senzillament algo geopolític o realment hi ha alguna, saps? O sigui, algun tipus d'element que el separa. I a més, fins i tot anava marcant en alguna pàgina allò de dir, mira, aquí, saps, està dient que l'arquitectura és de tal manera i que, per tant, vull dir, un carrer que tingui edificis barrejats, tal, no? Clar, perquè, o sigui, anava pensant tota l'estona una mica en Palestina, i en plan de, bueno, com si fan allò de que aquest terreny ara és nostre, i els hi van menjant una mica la ciutat, no? I pensar, suposo que en part la crítica avalada és aquest tipus de divisions que es poden arribar a fer,
Però, per una altra banda, deia, ja, però potser no, potser hi ha alguna cosa més, no? I la veritat és que he acabat el llibre i continuo sense tenir-ho clar i potser realment tampoc és rellevant, no? Però, bueno, sí que he estat tota l'estona com amb aquest ball diguéssim, d'idea al cap, no? En tot cas, m'ha semblat molt suggerent el tema aquest, no? Fins i tot aquesta cosa d'arribar a lo físic, no? D'haver de desveure, haver de sentir, no? Per complir una ordenança, no? I, bueno, vull dir, ara no vull aportar més idees, però, bueno, una ordenança qüestionable, no? Vull dir, perquè fins i tot al final és una mica allò que es manté pel propi costum i per la pròpia obediència dels ciutadans, no tant perquè, bueno, no? O sigui, aquesta llei sigui tan inquebrantable en si mateixa, no? I ja està, no? De moment no dic res més. Ja està. Hasta aquí puedo leer. No, que digueu vosaltres també. Sergi o Sergi? Com vulgueu. M'hi reconec de les dues maneres. Vale. Bueno, entenc que tu l'has llegit, evidentment, també. Què tal? Tu què et va semblar? Pues, no, primer donar-li la raó a l'Anna de que jo crec que del que he llegit, perquè tampoc ho he llegit tot, és del més accessible del Chain Amieville i també una mica l'excusa per parlar perquè ens agrada molt escollir aquest títol perquè creiem que podríem trobar més gent que s'hi apropés. I ell mateix, a vegades, quan li hem preguntat en entrevistes o així, ha explicat que la seva mare li deia sovint que escrivia llibres molt difícils i que ella no hi entrava i que li demanava a veure si algun dia escrius un llibre que jo pugui llegir i ell aquest l'escrivia pensant en això, no? Un llibre que sigui dels meus però que la meva mare també pugui gaudir. I per això la trama policíaca que el fa més... Bueno, que fa que puguis seguir tot el llibre un fil més clar i això, no? I sobre això de si és real o no és real, si hi ha un element fantàstic, hi ha una divisió espaial d'algun... És una discussió que hem tingut llarga a Twitter. Val. Jo soc dels que... Sí. Vaig veure el fil, però vaig dir no, que hi ha spoilers segur. No, però a mi el fil em va anar bé per entendre-ho dels carrers. Sí, no? Val. Amb el fil ja m'havia agafat una idea de per on anaven. Ja el recuperaré, el fil, doncs. Digues. Jo, però que potser no és d'això, que és la meva opinió només, és que inclús es pot llegir el llibre sense que hi hagi cap element de fantasia o de ciència-ficció que vagi més enllà de lo crònic o no? És plantejar i si hi hagués una societat que des de mil·lennis l'acostumen a percebre o l'obliguen a percebre la realitat d'una manera, com seria aquesta societat, però que no hi ha d'haver cap element supernatural que faci que sigui així, no? Vull dir que és simplement conductivisme d'obligar a veure o desveure la realitat d'una manera i acostumar-te, no? I que, per tant, inclús jo en algun moment sí que pensava que la ruptura, els agents aquests de la ruptura sí que tenien algun element sobrenatural, com que eren més forts, com que tenien unes capacitats físiques superiors a la resta dels homes, per una primera lectura del llibre i després en les relectures em vaig adonar que no, que és la percepció que tenen els ciutadans sobre la ruptura, però que després en la descripció pura no hi ha en cap moment cap descripció que digui sí, aquí es veu que tenen aquestes capacitats sobrehumanes, no hi és. Ho veus en la percepció que tenen els altres, no? Em van agafar i se'm van endur molt ràpid, com amb un moviment en què vaig deixar de veure-ho tot, però això no vol dir que qui l'ha arrossegat tingui una capacitat de córrer o de moure's diferent, no? Sí, i aquí crec que està el quid de la qüestió del tema de la percepció, perquè al final i també com fer una mica de resum pel Jordi, al final el llibre hi ha un assassinat i hi ha com dues ciutats que viuen en el mateix lloc, però entre elles no es barregen. I al final els elements són aquestes dues ciutats
aquesta gent que és la bretxa, no? La ruptura, que són com uns agents que cuiden de que no es barregi mai res, que no hi hagi cap barreja entre les dues ciutats, i un altre element, que és l'Orsini, que al final és com un mite, no? Bueno, comença com un mite, que és com una ciutat somiada, no? Perquè és com un... Imaginada, no? Sí, però és allò com algo que és com de fe, no? Que la gent hi creu en allò, algo com un paradís. No un paradís, tampoc un paradís, però i aquests són els elements on es mou. I com dius tu, Sergi, és això, si tu treus tots aquests elements, igualment la història funciona, perquè al final és l'assassinat i al final és treure tota la merda i la conspiració que n'hi ha darrere d'aquest assassinat. El que passa que ell ho encabeix al final amb Vestel i el Ulcoma, que són les dues ciutats aquestes. Jo també, com per fer una mica així del principi, coincideixo una mica amb la Marina. Jo no havia llegit mai res d'ell i sí que en tinc ganes de llegir més. Almenys això m'ha agradat. Però sí que és cert que, sobretot al principi, em confonia. O sigui, de fet, per mi el desveure era quasi real, perquè és que no veia. No estava jo segura que estava viendo en cada moment. I jo suposo que perquè hi ha com un punt... Clar, diguéssim, les fronteres que hi ha de la ciutat mateixa no són lineals, o sigui, no estan fetes, no? I era la mateixa sensació que tenia jo, no? Que a vegades era com... No sabia ben bé per on anava i ja no sé si això és cosa meva, però el fet també de fer servir tants noms, tants personatges, que té molt de novel·la negra, diguéssim, no? També té aquell punt. A mi al principi em va costar. Però després ja és com, bien. No? Tinc una mica la sensació que ja de no sé si ho he acabat d'entendre tot, però sí que al final em va enganxar. Em va enganxar el tema. Sí, de fet, sobre això d'Orsini, penso que hi ha una cosa molt bona, no? Ho fa molt bé, vaja, que és a mesura que va avançant la trama, no? I que hi ha un moment en què et fa ballar el cap de dir, hòstia, a veure si el llibre està derivant cap a alguna realment fantàstic i amb un punt fins i tot terrorífic i Orsini realment existeix, no? Que és el moment aquell en què troba la Iolanda i el tio està en plan entremig pensant és una paranoia, però té un cert acolloniment, no? I això penso que és molt bo, perquè durant unes quantes pàgines et fa ballar el cap, no? De dir, hòstia, que això està avançant cap aquí, no? I després no. I aleshores aquest no et fa pensar més aviat això, no? De que no hi ha una separació tampoc, sinó que és realment algú polític, no? I que ja està, que és el que deia el Sergi, no? Que és conductisme pur i ja està, no? El que passa és que amb aquestes coses que he marcat hi ha una paraula cap al final, a veure, és que ho he marcat aquí, que dic, pues espérate, que igual sí que hi ha algú físic, no? És que quan ell entra a la ruptura, diu, i aleshores vam travessar la membrana de l'interlineat, no? I dius, membrana està dient algú, o sigui, és que realment hi ha una membrana que el separa o no, no? Perquè, clar, una altra cosa és que quan els de la ruptura apareixen, bueno, és com que mig els veuen, mig no els veuen i de cop i volta ja han fet les seves diligències i han desaparegut. Però, de nou, és una mica el que passa al final, no? Que el personatge aquest, el professor, com es deia, el Bowden, situa allà al mig i és com, hòstia, ara aquest no sabem si està en un lloc o en un altre, fem veure que no el veiem, no? Clar, igual amb la ruptura passa això, que com que no saben si estan a un lloc o un altre, el desveuen tots plegats i per això veuen aquella cosa borrosa i aquell moviment borrós, no? Bueno, jo continuo amb el meu dilema, no? A mi una cosa que m'agrada molt d'aquest punt d'Orsini és quan els de la ruptura comencen a dubtar de que si existeix o no. També, sí, es posen paranoics. Clar, que dius, si aquests, que de repente aquests són els que ho saben tot i ho dominen tot i ho controlen tot, de cop es posen paranoics i pues, si ens hem amagat nosaltres, poden haver-nos amagat. I després l'altre element així raro és amb els artefactes aquests que troben, que teòricament són buscats perquè tenen poders màgics. Però, clar, vivim en una societat en què
percentatge molt alt de la gent creu en Déu i creu en els miracles i creu en moltes coses que molts altres no hi creiem. I per tant entenc que la novel·la es mou en aquest joc de dir que hi posi personatges que li donen aquesta interpretació no vol dir que ells els hi donin els artefactes un valor màgic, no vol dir que el tinguin realment. Pot ser supersticiós completament. El que passa és que és molt ambigu, perquè, clar, arriba al punt que aquest valor màgic no és només gent més o menys volada com el professor Bowden o els seus alumnes, sinó que dius, que aquí corporació posant-hi molta pasta. El que passa que em sembla que hi ha algun personatge mateix que ho diu, bueno, i els americans van deixar molta pasta amb uns que intentaven dominar mentalment les cabres, la pel·lícula que de George Clooney. Sí. I els nazis buscant sants reals i coses així. Està molt amb aquesta ambigüitat que sí que et dona aquests elements estranys, que són els artefactes aquests arqueològics col·locats d'una manera molt estranya i amb propietats estranyes, sembla ser que es mantenen, però sempre és tot molt vaga. I sí, jo que quan a les dues ciutats sí que m'inclino molt per la banda conductista. Perquè més és d'aquestes coses que dius, hasta em sembla quasi factible, atès com és la gent, però clar, tot amb aquest Orsini i dels artefactes és allò que està sempre amb el puntet aquest d'ara s'ha posat fantàstic o no, i que curiosament la novel·la jo crec que és satisfactòria, tant si acceptes l'element fantàstic com si no, com si un cop surt la ruptura, dius, no sé, la ruptura són una cosa de senyors normals i corrents i que estan fent aquí els seus tejemanejes per protegir un statu quo que està així, vés a saber per què, vés a saber quines històries, no? I que també és satisfactori, encara que no sigui una fantasia, com a experiment sociològic, trobo que també té... Vull que no et quedes amb el llibre en plan, és que m'ha enganyat perquè m'ha venut una fantasia i no és una fantasia. Sí, perquè de fet hi ha com... Al final hi ha com les dos vessants una mica, no? O sigui, que hi ha la part aquella amb Orsini, del mite, no? D'allò que vol... Que al final és una mica el que existeix perquè hi creuen, no? O sigui, una mica allò de... Es va, com diguéssim, alimentant el mite perquè hi ha gent que hi creu, encara que després no té a veure. I després la part més com més terrenal de tema de poder. O sigui, ahí hay uns que volen el poder total y sobre eso conspiro y hago lo que me da la gana. Sí, sobre això del poder també, o sigui, el que també veus al final, no, és que, bueno, hi ha gent que el tema aquest del respecte a la ruptura també, en funció de l'estatus que tinguin i els calés que tinguin, se'l poden passar més pel folre o no, no? O sigui, el polític aquest alborig al final és com, hòstia, està cometent una ruptura com una catedral, però és igual, no? Vull dir, quan es presenta a la ruptura dius, jo me'n vaig i ja està, el que passa que li foten el tret, no? Però amb ell és igual, no? I mentrestant estan allà carnissant-se els unifes allà al carrer i aquests els poden matxacar el que vulguin perquè són quatre pringats, no? I una altra cosa a mi que bueno, no sé si... Bueno, jo crec que al final és bastant evident, no? Com i té molt a veure, té en part a veure amb el que deia el Sergi de la percepció, no? Que al final les dues ciutats, amb Vestel i Ukoma, cadascuna tenen... És com un poc un nord i un sud. No? Vull dir que cada una té la seva manera de fer i la percepció que tenen dels altres. No? De fet, en algun moment em sembla que és... Ara no me'n recordo què era, com que una mica condescendents, no? amb els de Vestel, perquè són en plan, bueno, estos con cualquier cosa ja, saps? Ja els hi fas el que sí. I a més el que dèieu del desveure, del conductivista, és que a mi al principi, quan ho estava començant a llegir, se'm feia molt, molt estrany, perquè dius, com tu ¿cómo me dices que no ve algo? No? I al final està com tan arrelat que és real que no miren. Saps? O sigui, que de fet miren però no veuen, no? És com un... Sí. No, digues. Digues. No, que dic que al final crec que la forma més fàcil d'entendre això és fer l'exercici de buscar què coses semblants fem nosaltres, no? I jo, pensant en això, no? Que hi ha 1000 exemples de coses que crec que intentem no veure o que veiem d'aquella manera,
però una que per mi va ser molt gràfica és estava un dia a la bugaderia del meu antic barri a Sant Pere i allà hi ha molta fauna molt diferent al casc antic. I d'alguna manera m'havia acostumat a tota aquesta realitat social, no? Que va des dels pijos estrangers que tenen el seu loft de luxe a gent molt tirada i amb molts problemes. I estava a la bugaderia i de cop veig que entren 8 Mossos. Jo estava rentant roba i llegint. I entren 8 o 9 Mossos d'Esquadra a la bugaderia. I allò em vaig quedar frapat de dir què passa. I llavors hi havia una senyora al meu costat que em diu no, és que els he trucat jo perquè aquest noi que hi ha aquí em fa molta por. I si realment hi era jo, hi havia aquesta senyora, hi havia un noi, no sé si anava begut o com anava, però estava en un idioma inintel·ligible que no sé dir quin era, estava dient coses molt rares. Estava com parlant sol i estava molt capficat i a més ho feia com enfadat i rabiós. I la senyora aquella s'havia espantat tant com per trucar a la policia i que vinguessin, però jo, com a habitant del barri, m'havia acostumat tant a aquesta realitat que és que ni l'havia vist ni li havia donat importància. I quan m'hi vaig fixar vaig dir pues, potser sí que era per trucar a la policia i perquè jo ja no m'espanto o no m'hi poso diferent sobre una situació així. Com és que ho normalitzo o ni ho veig? O sigui, si no... Quina diferència hi ha entre aquesta senyora que truca a la policia i jo que estic llegint com si no passés res? I és una mica, potser, l'experiment aquest, no?, de que per estar en un lloc, per viure envoltat d'aquesta realitat, al final t'has d'acostumar a percebre-la diferent a com ho faria qualsevol altra persona, perquè si no, no t'acostumes. O és com la realitat aquesta, que quan et trenques una cama veus tota la gent que va coixa pel carrer i després no la tornes a veure. No serà. Tothom es fa mal a l'hora, no? Però sí, realment és molt interessant que a vegades penses... És que inclús penses, i si poguessis desveure segons què? Ostres, però fixa't que ara quan explicaves a Sergi és que tens tota la raó. És que justament quan estaves dient jo estava pensant quantes coses jo, com dius, no? Del teu barri o de coses, jo les veig la mar de normals o m'he acostumat o ja ni te n'adones ni són coses que em sorprenguin i d'alguna manera no les estàs veient perquè no li dones importància perquè estan allà, ja està, no? Ostres, no havia... aquesta reflexió. I de fet n'hi ha un munt d'aquestes, no? Dia a dia, moltes vegades. De fet, hi ha aquelles coses que no mires conscientment, no? Aquells punts en els que fas un negre, o sigui que, i això potser és més semblant, no? Que hi ha el captaire, aquell demanant, i saps que no has de fer línia visual, perquè, no sé, potser et sentiràs pitjor, potser... I ja detectes que hi ha certes coses en el teu ambient que et fan caminar mirant cap a un cantó, mirant cap a l'altre, no? Aquest és encara més agressiu perquè aquí sí que entra un punt de... Com veieu... Perdona, Marina, digues. No, digues tu. No, que anava a dir, com veieu, com percebeu també vosaltres la diferència entre les dues ciutats? Anava a dir dues realitats perquè, de fet, realitat és una, no? Seria una. Com percebeu vosaltres aquestes diferències? Entre Batzell i Ulcoma. A veure, una mica el que et vas retratant, no? És que Ulcoma és la ciutat rica, no? I Batzell, la ciutat, doncs, cap al motiu que sigui, ha anat quedant més deixada, no? I després hi ha un punt interessant, no?, que diu, però si als Estats Units, no sé si arriba a fer servir la paraula boicot, però com que Ulcoma i els Estats Units no tenen bones relacions, i en canvi sembla que a Batzell ara tenen més interès i diu, bueno, al final ens han deixat la Coca-Cola i ja està, no? Vull dir, no n'hem vist ni 5, no? I en canvi els canadencs sí que van a Ulcoma, no? En tot cas hi ha tot un tema d'ostentació a Ulcoma en els edificis, o sigui, els barris així de negocis i tot plegat, no? I a Batzell sempre representa doncs, que hi ha certa decadència, no?, material. I aleshores en això suposo que també hi ha un tema de prejudici, no? Els d'Ulcoma se senten en aquest sentit superiors, com que els altres són una mica pelacanyes, no?
I els de Bezel és com, bueno, pues, com una certa resignació, no? De dir, ens toca això i ja està, no? Sí que hi ha un moment que es diu que no sempre les tornes han estat així, però al final una mica la sensació que et queda és de dir, no, aquí sí que hi ha un tema doncs, de classe, no? De que hi ha una part doncs, on s'ha invertit o per una raó que sí, hi ha més riquesa i una altra. Com els pobres i els rics, no? Sí, bàsicament. Sí, a mi de fet al començar, que comença a descriure més Betzel, era com un punt, no sé, en plan Alemanya federal, no? Saps? Sí, com deprimit, no? Com que havia sigut però s'ha quedat ahí i l'altre és com que ha evolucionat, no? Jo crec que inclús és com una societat una mica post-caiguda del mur, no? Perquè representa que tots dos països han estat sota una mateixa influència fins fa no molt, però des de la caiguda d'aquesta influència un ha anat com cap a baix molt ràpid i l'altre com cap a dalt molt ràpid, perquè per lo que diuen també és que no era tan diferent, no? Com feia uns anys. I sí que és molt com això deia completament de la República Federal, però també de tots aquests països que són unes situaries mentalment les ciutats, que és a l'Europa de l'Est, allà als Balcans, una mica a prop de Turquia, no sé, és tota aquesta part que ha estat com d'influència comunista, però i que han sortit d'una forma o altra, no? O ser les dues Corees, que és més... però que el que pot fer que una influència política, no, estar en contacte amb uns països o uns altres, acabin marcant també el devenir. No sé, jo el veia més germànic. Perdona? La ciutat real? No existeix. No existeix. Totes dues són reals. Tots són reals. Sí, l'únic que és a dir, jo crec, almenys, la meva teoria és que totes les ciutats són reals, però la gent que hi viu gent de dues cultures diferents, els de Bezel jo m'imagino més germànics i els d'Ulcoma més orientals, també pel nom, però llavors han fet com una mena de pacte de no veure's, de no sentir-se, de no reconèixer-se els uns als altres. Els espais estan repartits, a vegades estan molt separats, a vegades estan una casa és d'una ciutat i una altra, però tu, que no és de la teva ciutat, has après a no hi és. I això. I també m'ha influït la portada, perquè clar, entre que era novel·la negra, passaven coses de nit i la portada, jo ho veia tot molt gris. Sí. Bueno, jo és que la imatge al principi era una mica Blade Runner, o sigui, no, perquè digo, a més aquell home, que jo ja me l'imaginava con gabardina, caminando tan serio, el protagonista, que sempre era tan serio, I de fet em donava inclús una sensació de que aquesta diferència de cultural, d'actitud i de manera de ser de les dues ciutats és que o sigui, em feia com la sensació que hasta l'actitud, no? I el moviment de la gent, o sigui, com és la gent és diferent, no? O sigui, el seu posat, el seu... De fet, el cap al final... És una mica això, que també Orsini també té aquesta funció de Carmelet, que de pastanegueta, que et van penjant perquè segueixis la història de fantàstic, però també hi ha tota aquesta part que de fet tot aquest llibre és una reflexió sobre això, no? Sobre el poder, la força del convenciment col·lectiu. És a dir, el convenciment que té tanta força que tu creus que l'edifici del costat no hi és. Bueno, no hi és, està en un altre país. I la ruptura té tot aquest poder justament perquè tu no els pots veure perquè no has après a veure'ls. I Orsini també és aquesta idea del coneixement secret, és de la família de la ruptura, però que fins i tot aquest coneixement secret, que en el cas de la ruptura és real, en el cas d'Orsini resulta que també, segurament, és una trampa. Crec que és molt aquest joc, no? De les veritats, les mentides, les creences, les ficcions i el paper que tenen. Sí, i a més, mira, jo normalment
normalment amb els llibres que anem fent el dia mateix de la sessió, normalment és quan faig una mica de búsqueda si no conec l'autor i veure d'on surt, no, la persona. I avui, abans ja els he comentat, he fet búsqueda del senyor Xina, que m'ha sobtat, no? Perquè deia, este hombre es un hombre de relacionamiento porque lo tiene todo. Però, clar, i sobretot ara, m'encanta per això, perquè a mesura que anem desgranant i anem veient cadascú el que treu del llibre, és com més... Com cada cop se'n fa més la idea que, a part que hi ha tot el rerefons polític d'aquest home, perquè té un carreró polític important, no?, com a activista i està posat amb el tema, i a més és contemporani, vull dir, aquest home em sembla que té 45 anys o 46 anys. Cada cop més se'm referma, que és una putada, perdó, que clar, si li treus tota la part fantàstica, és que ahir realment hi ha una crítica de moltes coses polítiques. I és com que d'alguna manera s'ha revestit tot això amb aquesta part fantàstica, que està molt bé, i em sembla més que és molt original, em sembla com molt imaginativa, però que en el fons no m'està explicant nada nuevo, o sigui, no és res nou, sinó que m'està explicant coses de la mateix, ¿no? O sigui, m'ha quitat los elfos i les hades i ara m'està dando la cruda realitat, ¿no? Però és que inclús permet, perquè nosaltres vam estar jugant a Twitter amb el de viabilitzar Barcelona i anem fent el mapa aquest de convertir parts de Barcelona en Bethel i en Ulcoma. I clar, és que la construcció que fa política i social de cada ciutat, com les dibuixa i desdibuixa sense donar-te massa info, no? I permet tot aquest joc de dir, i ara aquí, i això què seria? Aquest carrer en concret què seria? Estaria aquí o allà? Aquest bar seria més de Bethel o seria Ulcoma? I llavors veus tots els prejudicis, no?, que tens de dir, no, això és a la FNAC, seria completament, no?, jo què sé. I, per exemple, sobre aquest joc deia, i això del virus i això del Covid, què passaria a Bethel i a Ulcoma? Quin tindria més contagis de les dues ciutats? Quina s'adaptaria millor? En quina farien mesures més extremes de confinament i en quina menys, no? I dona per especulació i per joc moltíssim el fet de les dues ciutats, i és el que dius, en el fons tampoc hi ha elements de construcció tan sobrenatural ni res, no? És com 4 pinzellades i ja fa un munt. No sobrenatural, però sí de la fantasia, que és bonic, sense necessitat sobrenatural. Sí, bueno, i el que anava a dir, que al cap i a la fi també la ciència-ficció ha ajudat moltes vegades per dir, ara potser no hi ha tants tabús, no?, i no hi ha tant problema, encara que n'hi ha, però moltes vegades ha servit per posar teories sobre la taula quan no les podies dir realment, sinó les maquillo amb ciència-ficció, amb alguna fantàstic, ahí te lo dejo, i diguéssim que les autoritats no em diuen res, no? Perquè com és fantasia, ciència-ficció, no passa res, però ahí ho deixo. Sí, inclús en les crítiques a nosaltres al llibre, hi ha qui fa la lectura política Catalunya-Espanya de seguida, no? I diu un llibre, en el, no sé si era el periòdic o quin era, que ja feien això, no? I feia la lectura completament, és un llibre incòmode perquè fa posar-te, i és veritat, si penses en aquests termes d'independentisme, a tot arreu li dona canya, però jo crec que va molt més enllà i hi ha molt més de social, hi ha molt més de fronteres invisibles que tenim tot, que ja no és geopolítica estatal, no? sinó urbana o inclús això veïnal. Perquè vosaltres en el llibre realment veieu Bethel i Ulcoma tan diferents? Perquè totes les diferenciacions que fan entre les ciutats, inclús t'expliquen que la llengua és lo del serbocroata mismamente, que és la llengua però que han canviat la grafia i s'han posat de rediferenciar, he dit serbocroata i després ho dic valencià, en fi. Però que realment
totes les diferències que explica són molt superficials o són circumstancials de, mira, ara l'economia d'aquí va millor i la nostra, com que era més industrial, està més fluixa o ara... Sí que dona molt la lectura política. I aquestes diferències tan marcades que en el fons van haver de... Estructura també és en el moment en què se separen les ciutats o l'esquerda, no me'n recordo. Bueno, és a dir, aquestes diferències de dues cultures que van ser tan bèsties, que van obligar a fer aquesta divisió mental tan forçada, en el fons, a la veritat, tu des de fora les veus poquíssim, no? És que jo veig allà els cayetanos aquests que diuen ara de Madrid i clar, ja sento a tanta distància de mi, però és que els sento a ells de distància de mi com sento els de alguns de Sant Gervasi o la Bonanova o l'Avenida Pearson, saps? Jo sento una distància física i mental amb alguna gent de Barcelona que no la sentiré amb algú de Sud-àfrica o d'Austràlia. Sí, totalment. De fet, o sigui, alguns d'aquests pijos que viuen a la Diagonal, en el nostre cas de Barcelona, és com la part de sota la Diagonal no existeix, jo no la trepitjo en la vida, no? Igual els agradaria desveure'ns o desveure'ns nosaltres a ells. Crec que ens desveuen més ells. Aquí sí que és marcat. La tele. Que tinc un gat que no sap si vol sortir. I a més amb això que dèieu, amb la separació aquesta, separació, no? Que deia que al final hi ha moltes similituds, a mi em quedava la sensació com que d'alguna manera estava feta aposta. I això és de les coses també que crec que són significatives del final, és també el pas que fa el protagonista quan se n'adona que no pot tornar a la seva vida anterior. És a dir, que un cop ha après a veure-ho tot, seria incapaç de desveure una altra vegada. Clar. Sí, i a més jo amb això és un concepte que a vegades faig servir, que és allò que quan tu esbrines una veritat, no? És com que has il·luminat una cosa que estava a fosques i després ja no ho pots tornar a dessaber, ja ho saps. I si ho saps, pues tienes que vivir con ello. Al final és això, no? Una mica el concepte aquest. I una pregunta, Sari, vosaltres... Jo, ja sabeu, la Marina i l'Anna estan més puestas en este mundo, però jo, tema editoriales, no tengo ni idea. Però heu tingut oportunitat de parlar o algun contacte amb l'escriptor? En aquest cas no, però perquè és bastant auster, diria, perquè igual que amb altres autors i així sí que hem interactuat més, amb aquests estrangers, no sé, l'Anna, quina experiència té com a traductora, si acaba interactuant gaire o no amb els autors? Molt tímida. Però si voleu us explico una anècdota. Explica. Jo temps vaig anar a una xerrada sobre traducció de fantasia de la Gemma Rovira, que havia traduït al castellà un llibre de Mieville, Embassy Town, i el del Patrick Rothfuss, em sembla. Almenys un. Havia treballat amb aquests autors i deia que eren les dues cares d'una moneda. Que el Mieville era inaccessible, era caòtic, ell li va tocar un llibre molt més dur que aquest, crec jo, i deia, és que clar, jo no entenia coses, escrivia a l'autor dient, escolta, aquesta paraula que aquí t'has inventat, dona'm una mica de pista també per traduir-la. Doncs no ho sé, em va venir per aquí al cap. I en canvi el Rothfuss tenia una enciclopèdia d'accés privat pels seus traductors que allà estava fins i tot allò... No, és que els calçotets els lliguen amb una veta i no tenen gomes elàstiques. Bueno, es que el Rothfuss, a més, és muy chico fan, este hombre, perquè aquest home, si no, fa de tot, fa podcast, fa vídeos de YouTube, bueno, vídeos de YouTube no ho sé, però el tio està superactiu amb els fans i amb la gent. Ara si acaba el tercer llibre també m'agradaria, també us ho dic, però bueno, esto és otro tema. I va detallat que el Mieville, un cop va aconseguir arribar-hi, era allò, doncs no sé, doncs depèn, és que em va agafar per aquí. Nosaltres l'experiència que tenim amb ell és que des de diferents àmbits han volgut convidar-lo a fer xerrades o coses i a portar-lo aquí a Barcelona. I igual que amb altres autors, quan han dit, han estat superfeliços de venir i s'hi han prestat molt, ell sempre molt educadament ha declinat la invitació i jo no sé, alguns eren des del CCCB,
des de diferents àmbits, que alguns ja amb cert nom i cert estatus, inclús pagant per la conferència uns diners xulos i tal. I no, estic escrivint una novel·la i estic molt concentrat i no puc viatjar. I al final el que diuen és que no es mou del seu àmbit de Londres amb els seus amics i les seves novel·les. Ell viu allà feliç així i no vol saber gaire ni de convencions, ni de viatges, ni res. Ni entrevistes tampoc, ni res. Vull dir, és bastant casual. Bueno, jo he vist, amb tot el que he vist que fa, no m'estranya. No té temps. També pot ser. Ah, sí, després hi havia bueno, que de fet és una mica amb el fet de que sigui una novel·la més tirant com a novel·la negra, no? Com més clàssic de novel·la negra. Hi havia una cosa com que al anar descobrint les coses, no? Que sempre hi ha alguna darrere. I de fet, hi ha un punt també que queden coses darrere, no? Perquè hi ha coses que al final no te les deixa clares, no? I que jo crec que és fet aposta, de fet, és com que hi ha algunes coses que les deixa, igual com la ruptura inicial, no? El fet que s'aparessin les ciutats tampoc explica. Tu vas deduint coses durant el llibre, però tampoc hi ha una explicació exacta de com està. I amb el tema d'Orsini, per exemple, també em va quedar com aquesta sensació també, no? Que saps que és una farsa, però també, com deia el Sergio, és una percepció, perquè que depèn de com la pots percebre, pots veure d'una manera o altra, o depèn de com tinguis. I mira, justament ara amb el que dèieu també, allò amb el veure una veritat. Si tu no tens la veritat absoluta, tens coneixement de tota la veritat, tens il·luminat tot allò que hi ha davant teu, pots seguir creient en aquest mite, no? Tenim fe amb allò. No? I suposo que també juguen una mica amb tot això. Que de fet, si penses Orsini, no s'ha de diferenciar gaire de la ruptura. Vull dir, haurien de complir més o menys les mateixes normes, que és ocupar aquest espai interlineat. Però l'única diferència és que uns sí que es mostren quan toca i els altres podrien ser-hi, però no s'han mostrat mai, no? Llavors, però sí, cap un i cap l'altre a la ciutat. No, per això al final també dubten tots. Diuen, no sé, potser. Què més coses interessants? Una que no té res a veure, però sóc jo l'única que quan vaig llegir aquest llibre va pensar mira, ara vaig ajudar l'editorial Orsini. Sí. I mola molt el nom de l'editorial. Digues on han tret el nom. Perquè, a més, alguna vegada han fet tuits així molt pallada, la ciutat o no sé què, dius, vale, ja ho he entès. I mira, ara estava mirant les notes que tinc aquí posades i és curiós perquè, tot i la llargada d'aquest llibre, trobo, perquè, bueno, Quantes pàgines són? Perdona? Quantes pàgines són? Aquestes són 400 gairebé. Ah, no, 300. Sí, gairebé 400. Sí, molta. Sí, aquest és llarguet. Però paradòxicament, em fa l'efecte que amb altres llibres que hem fet, que eren més petitets, jo no sé si perquè al final l'estructura és com bastant clàssica, tot i que té aquests elements, però al final és bastant clàssic, és com que em fa la sensació que tinc menys coses apuntades. Bueno, perquè jo vaig prenent nota, mentre vaig llegint vaig agafant les meves notes i aquí mis croquis, però diguéssim de xitxa, no? Que li dic, de detalls, de tal. En aquest cas, tot i ser més llarg el llibre, em fa l'efecte que eren com que al final eren més simples. Bueno, no ho sé, perquè jo crec que també forma part dels seus objectius, vull dir. És el que deies tu al principi, o algú deia al principi, que era un llibre que havia escrit perquè l'entengués la seva mare. Vull dir que jo crec que aquí també es controla fer un llibre que per ell és convencional. Sí, no? I en canvi potser altres llibres que hem llegit jugaven amb una altra història. Tu sí que has llegit algun més, no? D'ell, Anna? Sí, bueno, vaig llegir, que no sé si vaig arribar a acabar-la, la de Perdido Street Station. Sí. Aquest era això, moltes més idees, molts més personatges, hi havia races. Però tu has llegit, Sergio? No, aquest no. I realment, però que realment no sé si vaig arribar a acabar-lo, perquè no...
jo moltes vegades si un llibre és llarg necessito que tingui una trama que m'arrossegui, perquè si no, el dia que el deixo en un racó ja me n'oblido mai més i em sembla que em perdi State Station em va passar això. I després vaig llegir-ne un parell de juvenils. N'hi ha una que em agrada molt, que és en London, que surt un Londres alternatiu, també una mica la idea aquesta de girar el mirall o d'això, de les ciutats alternatives, però és juvenil i llavors també fa molt... Les coses que s'imaginen són juvenils, és a dir, no hi ha gaire cosa, però n'hi ha de molt originals, hi ha alguna d'aranyes per aigua, que em molen molt, i que, a més, aquella és una reflexió sobre el tòpic de l'escollit. Que, de fet, la narradora és l'amiga de l'escollida, però passen coses amb aquesta escollida i hi ha també tota una reflexió d'aquests tòpics. I aquest em va agradar força. Està traduït al castellà, però jo m'ho vaig llegir en anglès i no... I a Mieville l'has de mirar molt bé que ho tradueix, em sembla a mi. De fet, alguna vegada ho hem comentat, això, no? La feina de... Només tenim aquí a l'Anna. No, però al final la feina de la persona que tradueix, que jo me'n recordo, si no recordo malament, en les primeres sessions, que jo vaig preguntar també per saber l'opinió, no? Si influïa al final la feina d'un traductor o un altre en la traducció final en un castellà o en un català. Amb alguns, jo diria que jo amb aquest autor sí que bueno, el Sergi és testimoni, em van parlar de les futures obres, que m'he dit, Fomèville. I qui s'ha atrevit a Fomèville? Perquè és un autor amb molta creativitat, és un autor de dir les coses molt directament, d'amagar molt les coses, i llavors necessita algú que tingui una mica d'ofici, una mica de gràcia. No és el Dan Brown, que tot el que escrius un sota cavall i rei i no... Jo, de fet... No ve d'aquí, no? Jo crec que en aquests, a veure l'Anna què pensa, que ella és l'experta, que en aquests tipus de llibres corres el perill molt ràpid perquè com els autors ja ho tenen una mica, si el llibre és barroc, que la traducció li posi pinzellades per sobre de barroquisme a l'original i al final són llibres que se't fan feixucs de llegir i comences a tenir el dubte aquest de ja se m'està fent feixuc perquè el llibre ja és així, l'original ja era així o perquè ja la traducció era tan complexa que ja està quedant rara i s'està llegint raro tot, no? I jo crec que és una autona que aquest era molt al perill i això el Ferran ho tenia clar com que havia d'aconseguir que al final fluís d'una forma o altra, que agafar l'essència de l'autor però que els lectors no se'n quedessin enganxats. I jo, per exemple, havia llegit primer en castellà i pensava se'm farà difícil fer galerades d'aquest llibre ara en català perquè ja l'he llegit, perquè no era un llibre fàcil i en canvi la sensació que tenia és no sé, em fa més digerible ara. No sé si... Jo he trobat que passa molt bé i que, a més, és una traducció de que fa neologismes o no de fer neologismes, vull dir, tot ho has de veure, tot està molt ben resolt, però que fora d'això és invisible, en el bon sentit de la paraula. No és d'aquelles... És a dir, poques vegades és d'aquelles traduccions que t'atures pensant aquí què devia dir l'original, que jo no ho veig, vull dir... Bueno. Jo he llegit i a més és això, molt àgil, molt natural, molt invisible, en el bon sentit de la paraula. Jo, de fet, em vaig apuntar una frase que no vaig entendre. Que també a vegades no l'entenc en el moment, després la torno a llegir i ja està, no? No l'he tornat a llegir. Hi ha un parell de problemes, sobretot tipogràfics, culpa d'un problema que vam tenir de versions. Així que pot ser que sigui... Què està dient aquí? I de fet sí que em vaig apuntar a un dels personatges que era espera, que ho tinc aquí, l'inspector, bueno, el jefe, el Gatlem, que és un dels jefes. Hi ha un moment, perquè em va fer la sensació en un moment i després ja no tant, però hi ha un moment que el tio està parlant com molt irònic tota l'estona i és com, bueno, però és un sí o un no? O sigui, era en plan... I llavors té com tres, quan està parlant amb el Borlú i tenen allà com 3 o 4 pàgines que està allà, em sembla que és la part que li està dient que ha d'anar a Ulcoma o alguna cosa així, i llavors hi ha una part del diàleg que el tio com li està dient en plan
per això, amb ironies, amb sarcasme, i va haver un moment que jo estava pensant, dic, bueno, però dile-les que sí o que no, ja està, no vengas ja con esto. I em va fer gràcia i m'ho vaig apuntar, dic, aquí, en ocasiones... I la frase aquesta que us deia era, bueno, que potser només amb això, no sé, però posava, em pensava que t'agradava Ahtirko. Em va dir, ensumant-lo, sí que m'agrada Ahtirko, però sobretot tant me fa. Ah, bueno, que ara l'he entès. Veu que us deia que a vegades... Però sí que és curiós, i sí que estic d'acord amb el que deies, Sergi, no, així com al principi hi havia una part de qüestió de trama que em va costar entrar, però era més carrera perquè com que et comença a presentar la ciutat i encara no saps ben bé per on va, i el fet que hi hagi molts noms, no? Quan hi ha molts noms, no sé si tots heu llegit en plan rollo Juego de Tronos, però jo tenia mi mapa al principi, ¿no? Acadito, porque si no aquello no había 10 que cogiera, però després ja te'ls sap tots. Però sí que és cert que m'ha semblat molt entenedor tot. O sigui, no se m'ha fet feixuc en qüestió de com està escrit. Ja una altra cosa és la història. Però la qüestió com està escrit l'he trobat força amè i força fàcil de seguir. I l'única qüestió que al final són els neologismes que fa servir ell i en algun moment que nombra diversa gent, que dius, ostres, que aquest potser me l'ha nombrat al principi del llibre i ara no sé qui era. Però jo crec que els neologismes estan, en general, estan força ben resolts. Tampoc no és un llibre on n'hi hagi tants, però vull dir això, que un cop t'acostumes a del desveure, funciona perfectament. I després hi ha allò dels protubs, no? Les protuberàncies, que també, no sé, em va fer molta gràcia, no? En plan de, aquí hi ha un bulto que no puc veure, però que em molesta en penosa, una protuberància, no? Quin seria? Perdona, Sergi, digues. No, que crec que tampoc hi ha molts. Vull dir que hi ha això, que hi ha la ruptura, hi ha el moment aquest de preesquerda que li diu, i després hi ha coses, però és que tota l'estona, que també potser té a veure amb això que deies, que vas llegint i no hi ha molt per apuntar, però perquè com tota l'estona és pretesament ambigu, vull dir que mai hi ha moments que et faci un infodàmping de dir ara t'estic explicant ben clar tot el que està passant. No, sempre és tangencial, sempre hi ha detalls per aquí, detalls per allà, i inclús en la descripció de les coses, nosaltres al treballar la traducció deia dipòsit de gas. I què són aquests dipòsits de gas? Doncs no ho saps, és que no descriu quasi res. 4 coses i llavors l'has de traduir i ha de ser torre de gas o dipòsit de gas. I què seria? I intentes imaginar-ho, llegeixes. És que no tinc informació per saber-ho. Hauria de trucar com ho escriuran. Ella, l'Anna, no? Però... I té tota la novel·la, té una mica això, no? De que una miqueta. Et dono una miqueta i ja està. I amb aquesta miqueta tu has de construir. I després segueix la trama policial i el Borlú prenent cafès i fent de les seves. I ja està. Sí, i potser és de formació nostra a vegades de voler saber més, no? Que ens ha passat a vegades amb els llibres també, que és allò de no, si és que ja he explicat el que volia explicar, no necessito, per exemple, el que dius, no? El de la torre de gas, o és que no passa res una cosa o l'altra. Però nosaltres a vegades ens quedem amb aquella sensació i dic, ja, però què? Però què era això? Sí, no? Especificar-m'ho perquè jo em faci la idea concreta i pugui fer un mapa de on estàs. Sí, però la intenció és que no tinguis mapa d'ell, la intenció és que no tinguis mapa de les ciutats, que ho hagis perdut. Sí, però tot i que va sense mapa, no sé si és l'autor o la traducció, sense mapa, sempre tens, en cap moment et sents, sí que et sents abandonat, però sempre tens algun punt per on, sempre tens una sortida, sempre tens algun punt per on anar. T'ho estàs dient indirectament, però al cap de 5 minuts ja ho has entès. Sí. Però per això que no és el moment no hi ha el moment de descobriment del rotllo. Ara en aquestes pàgines està aquí entrant, atrapo i ho estic entenent tot. No hi ha així, sinó que és el que és com més fluid, no? Durant tota la novel·la. Precisament això, que al final no hi ha aquesta sensació. Sí que jo tenia aquesta sensació a vegades no de que m'he perdut, sinó de que hi havia coses que no acaben d'estar definides, però de fet és perquè és així,
No és que no m'hagi perdut jo, és que és així. No? I amb tot això el mateix, no? Que quan ell no està acabant d'explicar una cosa, no està acabant de definir una cosa, és el que vol, o és el que vol perquè no té necessitat d'explicar-ho, o perquè no fa falta saber-ho per seguir tota la resta de la trama, o perquè realment hi ha aquesta decisió de fer-ho d'aquesta manera, que quedi algunes coses com difuminades, que de fet és com que jo veia la disposició de les ciutats, jo me les imaginava com difuminat, que potser no és així, potser era simplement és que eso no lo... A mi m'han ensenyat que ese edificio no lo veo i ja està, però jo en la meva ment al final era com que hi ha una part que es queda com difuminat, no? Sí. No, quan la discussió aquesta de Twitter hi ha gent que deia és una novel·la d'universos paral·lels. Sí. No estan els universos paral·lels. Para nada. No, per això que dic que hi ha prou espai com perquè algú ho llegeixi i interpretis això, no? Estava pensant una mica que també que tot el llibre és així, no? De que fas una idea, fas una història, però mai de gent que... Jo crec, jo soc molt optimista, de gent que voluntàriament no veuen tota la seva realitat i que per tant l'autor tampoc no t'està ensenyant, no t'està presentant mai aquesta realitat. Sempre te la fa veure indirectament, te la fa veure amorosament, te la fa veure fragmentàriament. Sí, de fet hi ha un moment que... Jocs que li va sortir així i jo faig crítica literària perquè... Sí, no, però de fet jo és una cosa que havia pensat que era que al final era, encara que no estigui en primera persona, però d'alguna manera és la percepció que té ell d'aquesta realitat, no? Llavors, clar, si per ell veure una cosa que no té cap mena important i és el senyal tal, i ell no... O sigui, després al llibre no et vol donar més detalls sobre allò, és perquè el personatge al final no necessita més detalls, perquè ja sap el que és, passa per davant i ja està. És això, vull dir, si ell demana un cafè no t'escriurà la tassa, que l'ha vist tota la vida. Exacte. I per anar acabant, us queden més ganes de llegir més d'aquest home? Jo tinc que envasir la llista des de fa segles, i algun dia sortirà d'allà. Dic que envasir tant perquè parla de temes de traducció i d'aprenentatge de llengües. Molt bé. Sí, no. Jo, a més, he descobert avui, perquè quan estava mirant-lo per agafar 4 dades de la vida d'ell i tal, i he descobert que hi ha una sèrie de la BBC. Sí, vaig estar a punt de buscar, perquè em sembla que està a Amazon Prime. Ah, sí, també? Pot ser. Jo és que he vist així com el cartell i surt un actor que m'agrada, que surt a The Walking Dead. Y digo, ay, pues mira, a lo mejor me la veo también. Ahora que ya sé de qué va todo. No m'he atrevit jo a veure-la perquè tinc la sensació de que és traumàtic, no sé, però diuen que no està malament del tot, que la solució del tema del desveure i així és el que pot ser, que no pots fer molt més i que la sèrie no està mal. Però a mi em sembla traumàtic, no puc. Home, jo que estic iniciant amb la literatura, em recomaneu aquest autor? D'aquest, potser aquest llibre no, perquè aquest és un poquillo más complequete. Però tu què creus, Anna? Aquests que són com més... En té un parell de juvenils. Jo potser provaria... Dels d'adults, jo crec que aquest és el que té pinta de ser més assequible. Més assequible. I si té un parell de juvenils, a mi el London em va agradar força, que va de realitats paral·leles, i n'hi ha alguna altra més que ja no he llegit, que no sé com està. Tampoc no sé què hi ha traduït. Al català segurament només hi ha aquest, i al castellà vés a saber què hi ha traduït i què hi ha disponible també. És un autor que... Perdó? No, dic que és un autor que cada llibre canvia. Volgudament canvia de gènere, de temàtica, vull dir que se'n va a reinterpretacions completament diferents. I ara faig una Kraken, que és més còmic, ara faig un així de lingüística dur, ara faig juvenil, ara faig... I sempre canvia, no repeteix gènere quasi. Todos los palos, este hombre.
No, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I polític, que també té un parell de llibres d'assaig polític. Pues mira'l, perquè, bueno, jo no sé si al final he mirat... Ah, no, perquè he entrat a una web que tenia ell i he agafat 4 dades de lo que posava que feia. Però, bueno, buscant-lo pots mirar els llibres que té i tal. Jo crec que sí. Potser... Jo m'apuntaré a aquest que has dit, Anna, aquest que és més juvenil, me l'apunto, que a mi d'aquest rotllo així també m'agraden. Em sembla que està escrit amb les O's canviades per U o alguna mica així. És una Vale. varietat. Bueno, no, me'l miraré en anglès, potser aquest. L'Oldun, sí, no? Algo així. Sembla que vas llegir també el del Kraken, però em va agradar menys.